urban development, in the development and, achieve and achieve healthier cities. but, yeah, and this is not an, an a minor uh, detail from the collaborative effort and real political commitment of the different departments working on it. having said that, uh, let me I explain your approach to reach better and healthier cities. Avui en dia està àmpliament acceptat que el sistema sanitari, els serveis assistencials, no és suficient per ell mateix per garantir als ciutadans allò que entenem per una bona salut, sinó que hi ha tot un seguit d'elements econòmics i socials, com ara l'educació, la cultura, l'habitatge, l'ocupació, l'urbanisme o la mobilitat, que són determinants clau en l'estat de salut de la població, de la mateixa manera que ho és l'estil de vida. Com saben, aquesta visió va ser integrada en l'agenda política europea l'any 2006, quan Finlàndia va exercir la presidència de la Unió. Va ser a partir d'aquell moment que es comença a plantejar la necessitat que tots els sectors i nivells de govern pensin en la salut de les persones quan dissenyin i implementin les seves polítiques sectorials. Un any després, el 2007, la Comissió Europea va recollir el principi Salut a totes les polítiques, el seu llibre blanc Junts per la salut, un plantejament estratègic per la Unió Europea 2008-2013. Així mateix, en l'informe de la final de la comissió sobre determinants de la salut de l'Organització Mundial de la Salut a l'any 2008, es remarca la necessitat de promoure un entorn físic saludable per garantir l'equitat en salut, i es recomana vetllar per tal que la planificació urbana promogui estils de vida saludable i entorns segurs. En els darrers anys, la visió més integral i intersectorial de les actuacions i serveis, en benefici no tan sols de la salut i la qualitat de vida, sinó també de la sostenibilitat ambiental, s'està interioritzant i explicitant cada vegada més en les estratègies de les administracions. La intersectorialitat i les relacions de col·laboració permeten trobar més fàcilment solucions a problemes complexes i multicausals, com ho és la millora i la protecció de la salut, i permet també compartir recursos, coneixement i expertesa, mitjans d'influència, recursos econòmics, etc., que són propis de cada sector. S'han identificat dos camins o estratègies principals per construir polítiques intersectorials. En primer lloc, aquelles que suposen guany per totes les parts. Aquest hauria de ser sempre el camí a seguir, però aquesta estratègia no sempre és possible portar-la a la pràctica. De vegades, els objectius de protecció de la salut semblen incompatibles amb els dels altres sectors en determinats projectes. És el que passa, per exemple, amb la contaminació atmosfèrica, que és un dels, determin... dels importants determinats de la salut a les grans ciutats. Com ens recordaven ahir, la contaminació ambiental va causar 7 milions de morts a tot el món l'any 2012, degut a malalties cardiovasculars, respiratòries i càncer. Per combatre aquesta problemàtica, caldria adoptar, entre altres, mesures de reducció de la velocitat i o de limitació d'accés dels vehicles al centre urbà, per exemple. Semblaria, doncs, que es pot produir incompatibilitat entre un objectiu de salut i un de mobilitat. En aquest cas, el segon camí, el de la negociació, resulta fonamental per trobar una solució de consens, negociació que tindrà més garanties d'èxit amb la creació d'aliances sòlides, que reconeguin els interessos mutus i comparteixin metes, i que es basi en la confiança i la transparència a partir d'obtenir i compartir el millor coneixement possible dels potencials problemes per la salut associats a la política o intervenció sobre la qual s'està intentant arribar a acords, cosa que ens permetrà identificar conjuntament possibles alternatives. En l'exemple que esmentàvem, els objectius de millora de la salut i de millora mediambiental són confluents i caldria aliar-se amb aquells que s'encarreguen de mobilitat o transport o de disseny de l'espai públic per fer més fàcil que les persones disminuïm la nostra dependència del cotxe. Accions com l'increment dels itineraris per desplaçar-se a peu o en bicicleta o el foment i millora del transport públic, a més d'ajudar en la disminució de la contaminació, ajuden a que les persones facin més activitat física, que és un altre dels determinants de la salut. La Diputació de Barcelona ja fa més de sis anys que va iniciar el projecte Entorn Urbà i Salut, que com ens van explicar ahir, està generant sinergies entre diferents àrees d'acció política a través de 13 departaments administratius, involucrant 49 professionals de 15 disciplines diferents per promoure entorns urbans saludables que animin a la població a viure de manera saludable i que minimitzin els factors mediambientals que poden suposar un risc per la salut de les persones. Estem molt satisfets del tot el que hem arribat a aconseguir i que el Premi EPSA d'enguany ens ha reconegut. No ha estat fàcil, però. Recordin que estem parlant de sis anys des que es va iniciar el projecte el mes de novembre de 2010 projecte que a la vegada sortia d'una altra iniciativa transversal de la Diputació de Barcelona, la taula per la millora urbana, promoguda des d'urbanisme i a la que Salut Pública va ser convidada a finals del 2009. La constància ha estat un dels elements clau de l'èxit, però també el fet que la salut sigui un valor cada vegada més rellevant per la societat quins són els principals problemes i qüestions més importants amb què ens hem trobat i dels que oferim la nostra experiència des del punt de vista de salut pública. Val a dir que des del primer moment la iniciativa ha estat molt ben compresa i acceptada per la resta d'interlocutors. Tot i així, hi ha hagut un complex procés de negociació i consens per establir prioritats que s'ha beneficiat d'un seguit de treballs previs conjunts que ja s'havia posat de manifest la incidència de la salut dels ciutadans en determinades iniciatives i accions d'altres àmbits a la Diputació. De manera destacada i com a exemples de per on seria possiblement més fàcil començar a establir complicitats i sinergies, tenim la relació de salut pública amb esports, amb medi ambient i amb urbanisme, habitatge i espai públic. Com en tot projecte complex, és també molt important establir un objectiu comú i avaluable en el seu desplegament, que en el nostre cas es va concretar en la guia Entorn Urbà i Salut, que alguns de vostès ja coneixen. A banda de la seva utilitat intrínseca, per la pròpia naturalesa de les seves indicacions i recomanacions, aquesta guia obliga al desenvolupament del treball transversal en les institucions que la vulguin utilitzar. Destacaria també, com una dificultat que vàrem tenir, la manca d'experiències similars al nostre país, D'una banda, això ha estat un clar inconvenient que ens ha fet anar segurament més lents perquè no teníem cap referent a qui remetre'ns per certificar allò que estàvem fent i els recursos que hi dedicàvem si donarien els resultats que esperàvem. A la vegada, però, ens ha permès un enriquiment col·lectiu de reflexions i de recerca. El Consell és evident. Per convèncer qui hagin de convèncer, busquin exemples, exemples que hagin reixit Crec que no pecarem d'immodèstia si ens oferim com a un d'aquests exemples. No es poden construir grans projectes com aquest sense dedicar-hi recursos, que en un treball transversal i cooperatiu com ha estat el projecte d'entorn urbà i salut, vol dir sobretot temps dels tècnics dels diversos departaments, especialment d'aquells que exerceixen el lideratge col·laboratiu sense reconeixement dels quals un projecte transversal no funciona. També és molt important buscar i obtenir suports i complicitats externes d'universitats, institucions especialitzades i col·legis professionals, que, com ha estat el nostre cas, ens facilitin la necessària formació i certifiquin i avaluïn el treball, a la vegada que donin a conèixer la societat a què va dirigit i conformin un determinat model de governança. En representació de tots aquells que han estat treballant en aquest gran projecte transversal, però també perquè seran els principals temes de què tractarem avui, som els diputats responsables de salut i d'urbanisme i habitatge els que obrim aquesta jornada i us volem desitjar que sigui molt, molt profitosa i no cal dir que estem a la vostra disposició. Gràcies i benvinguts a aquesta segona jornada de treball d'avui. Breument, i després de, intentant complementar les paraules de la diputada de Salut, simplement deixeu-me dir dues idees, no ho faré tan bé com ella, improvisaré, que és un clàssic amb mi. En tot cas, deixeu-me dues idees i passo ja la paraula als tècnics que és aquí heu vingut a sentir. Des d'urbanisme, la primera reflexió que hem de fer és que, històricament, la planificació urbanística l'hem fet des d'un punt de vista d'una maquinària productiva, és a dir, entenent la ciutat i la seva planificació com la divisió en zones, mirant de forma que la mobilitat, és a dir, que el vehicle es pugui eh, desplaçar d'un costat a l'altre mirant que triguem el mínim temps possible. Per tant, ho miràvem des d'una perspectiva eminentment mercantil, simplement. És a dir, la ciutat com un element per tal que la nostra economia productiva millori. Sense ànim de condemnar això i sense entrar en debats, és evident que ara, en aquest moment en què estem, més enllà d'això, li hem de donar un sentit que va, eh, com explicava la diputada, tenint present que la salut i el que és les persones ha de ser el centre de qualsevol tipus de planificació. No fa gaire, i fa un parell de setmanes, i ho poso com a exemple, veia com a la ciutat de Sabadell, allò que es va dissenyar, el que deia la zona hermètica, on havia d'anar tot l'oci de la ciutat, per tant, s'havia dissenyat la ciutat de tal forma que s'unificaven, l'oci anava aquí, la indústria anava allà, tot es repartia eh, d'una forma ben distribuïda, però que avui dia s'ho plantejaven d'una forma que deien home, no sé si justament aquest sentit de ciutat només mirant des del punt de vista que hem de sonificar tot i separar-ho, és la millor forma, perquè hem de tenir present que si sí, valorem la ciutat només en aquest sentit i tenim present que l'accés al vehicle ja quasi bé és universal, doncs ens trobem que les ciutats creixen desmesuradament, on plantegem diferents zones eh, en diferents àmbits i per tant generem, torno a dir sense condemnar cap tipus de, de model eh, de ciutat, doncs genera, si més no, un tipus de problemes en el sentit de, bueno, eh, té unes conseqüències per la salut, té unes conseqüències per l'individu, per l'ésser humà. Què vinc a dir amb això? Doncs bé, que avui dia eh, el que estem obligats és a planificar la ciutat també posant a la persona en el centre de tot. És a dir, no podem eh, preveure la ciutat com un element, com he dit abans, eminentment mercantil, sinó que hem de mirar en base a la, a la persona. Portem eh, un parell de dècades, més o menys, eh, fent estudis mirant les conseqüències que té la forma d'urbanitzar, la forma de planificar urbanísticament a la nostra salut, per tant, eh, ara som novells en buscar les conseqüències. La diputada ha explicat molt bé el tema dels estudis de la guia de com hem, hem de buscar solucions i nous plantejaments a aquesta nova ciutat que imaginem. I ho hem de fer, com deia, des d'una perspectiva que no només quan els urbanistes dissenyem la ciutat, no només ha d'anar al sentit urbanístic, sinó que ha d'agafar diferents àmbits com, com el que ella representa, que és el de la salut. És a dir, hem de fer-ho des d'una visió holística, en el sentit que la suma de tots els àmbits ens donarà un resultat diferent. És a dir, no serà la suma dels diferents resultats, sinó un resultat diferent. Per tant, ho hem de fer així. És a dir, no podem preveure la ciutat només els, els d'urbanisme. Jo torno a dir, jo, una professió, tot i que ara estic fent de política el que dic jo que he passat al costat fosc, jo abans era advocat i justament en tema urbanístic, i ens ho plantejaven des d'un punt de vista només eminentment quasi bé legalista, i ara mmm, veus claríssimament que la ciutat no la pots plantejar només en aquest sentit. Per tant, tenim present això, i a part, eh, això ja ho explicaria millor, però les recomanacions que ha fet la pròpia OMS de en qualsevol política hem de tenir en compte la salut, doncs ens hem de plantejar d'una altra forma la ciutat. En qualsevol cas, acabo. Dues idees, i enfatitzant allò que deia. Posar l'individu en el centre de les decisions polítiques. És a dir, hem d'imaginar la ciutat com un lloc on la gent ha de viure, on la seva salut és primordial. No només amb el tema de desplaçaments, no només amb el tema mercantil. I la segona idea és, i ho hem de tenir en present els que són polítics, és que fer urbanisme és una decisió política, no és només tècnica, és a dir, necessitem dels tècnics per prendre bones decisions, però fer urbanisme implica unes conseqüències, a més a llarg termini, que per tant les nostres decisions no són eh, ni gratuïtes ni, ni qüestions gens fútils, en el sentit que això tindrà conseqüències per nosaltres i per les nostres generacions futures. Dit això acabo, i ara de veritat, eh, m'han dit, i ja ara sí que haureu de llegir, perquè si no ho farem malament, eh, que faci la paraula al que serà el moderador del primer pànel, el pànel de dissenyar ciutats saludables facilitant la mobilitat activa, el David Donaire, que és investigador del Centre de Recerca d'Epidemiologia Ambiental del CREAL, que és un centre de recerca de prestigi internacional, qual volem agrair la, la seva presència, i simplement desitjar-vos que la jornada sigui profitosa i res més, que passeu un bon dia. Gràcies.